m'agrada viure a Barcelona. M'agrada el meu barri i en tinc cura. Però quan les escombraries estan fora dels contenidors, llançades pel terra, és una llàstima. Fa mal olor, fa lleig i ens fa vergonya quan ens visiten les nostres amigues. I a més, atreuen les rates, panderoles, gavines, i això és perillós per la nostra salut i per la dels nostres nens que juguen al carrer. Això té una solució. Us explico com es fa. Les escombraries s'han de baixar en bosses que càpiguen a les boques d'entrada de les bústies. A la bústia marró s'hi llencen només els residus orgànics, que són les restes de menjar, i tot això es pot descompondre i tornar a la terra com a adob. Els excrements no s'han de llençar en aquesta bústia. A la bústia gris, la resta. Dins d'una bossa de plàstic es llença la brossa d'escombrar, borilles de cigarreta, bolquers, compreses, cotons, baixada trencada i cartons bruts. Aquí tenim els contenidors de colors. En el verd s'hi llencen les ampolles i pots de vidre sense taps ni tapes. En el groc, els envasos de plàstics, llaunes, safetes de Porexpan, tetabrics i les tapes del pots. En el blau, els diaris, papers i cartrons nets. És fàcil. Si separem bé residus, facilitem la feina als que reciclen els materials i arriba menys brossa a l'incineradora, i al cremar menys, n'hi ha menys contaminació. Recorda, el que tu facis amb els residus, amb la brossa que generes, és important pel medi ambient. Entre totes, podem fer un barri i un món millor.